Benvingudes i benvinguts a la 11a jornada Juristes Criminòleg. Jo no sé si xafaré la presentació de Joan Galeano, però recordava aquí a la porta, Joan està per aquí, deia 11a jornada i ahir tota la gent que és seguidora del tenis i de Rafa Nadal deia 11a jornada de Rafa Nadal, perdona, 11a jornada de juristes i Roland Garros, que és una fita enorme, guanya 11 Roland Garros. Això què vol dir? Ahir a la tarda es van penjar els vídeos del Congrés Edo que van celebrar al maig. Hi havia un simposi d'allò molt escollit que es gravava, que era al voltant del treball col·laboratiu de les comunitats de pràctica. I un dels experts, estaven els tres experts que més en saben de comunitat de pràctica i treball col·laboratiu del nostre context de sobres. I deien, cada organització té el treball col·laboratiu i les comunitats de pràctica, no és el vostre cas, que és més treball col·laboratiu o jornades, que se mereix i que és capaç de suportar, depenent de la maduresa del col·lectiu. No és fàcil trobar professionals que més d'una dècada hagin continuat de forma seriada aquest nivell de trobades. I això mereix una reflexió. A banda de la tasca del Joan, estava per aquí, no sé on ha anat, que efectivament és l'alma mater, una persona que té aquest perfil, que és capaç de conciliar totes les persones al voltant de la seva manera de veure la professió, doncs això explica molt. Però a banda, efectivament, també explica, i deien aquest expert, que l'organització ha d'estar per el tema. I quan dic l'organització, dic que els CAPs ha de valorar que si més no tinguin un espai per compartir bones pràctiques i es mantingui, i que tinguin aquí el director general, cap de servei, subdirector general, que tinguin aquí acompanyant el tema, vol dir que es tenen en el bon camí. A banda, també, com diu el tríptic del programa, hi ha una part que explica també aquest nivell de continuïtat, que és el propi ADN dels juristes, que està, efectivament, i és una part importantíssima, enfocat a l'orientació jurídica dels interns i a impulsar accions en benefici de la tutela efectiva del seu dret. Poca cosa. Teniu una missió, una alta missió, jo diria, molt important. I això vol dir que heu d'estar a l'última en el que toca. Avui mirant el programa, a banda d'Open Prisons, de l'experiència que escoltareu després, el nou reglament general de protecció de dades, tema superimportant i que estem tota l'organització, no només la part penitenciària, tota, intentant fer els deures del que comporta què vol dir el nou reglament europeu de protecció de dades el 2018. Però abans heu fet temes d'estrangeria, temes de pràctic professional, eines tecnològiques, totes les reformes que hi ha hagut del Codi Penal. Cada any teníem la jornada que portava les persones que més en sabien, la qual cosa jo dic, això s'ha de fer. Un col·lectiu professional que pugui tenir la possibilitat de compartir allò que és l'actualització és el gran moment d'aprenentatge. I aquesta jornada s'ha convertit en un moment, jo crec, de cara a cada professional d'obligat assistència. És el gran moment d'estar al dia. La qual cosa jo reitero, que heu de continuar en aquesta sèrie per sempre, en el Joan o a qui sigui, per tal de contribuir a que aquests aprenentatges de forma comprimida puguin ser viables i possibles, com és el cas. Molt bona jornada, gràcies. Bé, gràcies Jesús i molt bon dia a tots i a totes. I benvinguts i benvingudes a aquestes jornades de juristes de centres penitenciaris. Com deia el Jesús, 11 edicions deixa ben palès la salut del col·lectiu i sobretot la voluntat del col·lectiu de millora constant. Jo crec que aquest és un valor que no podem perdre mai de vista. Des d'aquest punt de vista, agrair-vos això, agrair-vos sobretot i reconèixer la vostra tasca, i agraïm molt al Centre d'Estudis el suport que ens dona sempre per poder fer aquesta tasca.
Sens dubte, el centre d'estudis és un instrument molt rellevant per nosaltres des d'un punt de vista de formació, també des d'un punt de vista de recerca i d'investigació, i és un instrument bàsic per poder qualificar les polítiques que volem tirar endavant. No? Jo sempre dic que som uns privilegiats pel fet de treballar en una organització doncs, que té una missió tan bonica, però alhora també complexa. No? És a dir, amb un mandat d'execució penal, treballar per acompanyar els processos de reinserció de les persones, doncs és un objectiu realment molt ambiciós i complex, però d'una rellevància social molt gran. No? I per tant, des d'aquest punt de vista, jo penso que ens hem de considerar uns privilegiats de treballar amb una organització que té aquesta visió. No? Jo penso que una de les fortaleses que té el nostre sistema penitenciari precisament és la multidisciplinarietat, és a dir, treballar també en una organització on hi participen tants col·lectius professionals i per tant sumem tantes disciplines professionals, també és un valor i un actiu que hem de valorar i molt. No? És a dir, juristes, psicòlegs, treballadors socials, educadors, sanitaris, etc, etc, pedagogs, etc, etc, molts professionals que sumem tots en la direcció de treballar doncs, per aquesta missió de la reinserció. I això també no és fàcil, és complex, aquest diàleg entre diferents disciplines no és fàcil, però suma realment una gran riquesa i un gran actiu del nostre sistema. Els juristes, anava a dir sou, però jo també soc jurista i per tant m'incloc també que som un col·lectiu també clau en aquesta organització. És a dir, garantir l'atenció i l'orientació jurídica als interns és molt important, garantir doncs, els seus drets és molt important i garantir doncs, l'acompanyament en tot el procés de compliment de la condemna és realment molt rellevant des d'un punt de vista tècnic, jurídic, però també ho és des d'un punt de vista humanitari, no? Des d'un punt de vista d'acompanyar doncs, el procés d'unes persones que en aquests moments doncs, estan sotmeses a una mesura d'execució penal i que això no deixa de ser doncs, un trasbals important a la seva vida i per tant aquest acompanyament dels juristes doncs, també l'hem de fer des d'un punt de vista tècnic però també des d'un punt de vista humanitari. No? Deia el Jesús, realment quan mires el programa de la jornada doncs penso que us permetrà realment acostar-vos a bones pràctiques, que això sempre és molt positiu. Crec que si parlem de riqueses del sistema, doncs una de les riqueses és que la capacitat d'iniciativa dels diferents centres penitenciaris, dels diferents professionals, doncs comporta que es vagin generant bones pràctiques de les quals tots podem aprendre. Jo sempre dic en les reunions de directors i directores que hi ha un punt sempre dedicat a les bones pràctiques d'un centre determinat. No? I això ens ajuda a créixer. Ens ajuda a créixer com a professionals, ens ajuda a créixer com a persones i ens ajuda d'alguna manera a incrementar el nostre coneixement i a millorar-lo. No? Acostar-vos doncs, també a l'experiència d'Open Prisions d'Irlanda serà un tema, sens dubte, interessantíssim. La repercussió del reglament de protecció de dades doncs, és innegable i crec que des d'aquest punt de vista també hem de fer una bona reflexió. No? I els problemes que ens genera també la disposició addicional cinquena pel que fa a l'àmbit dels recursos doncs, també ens està generant molta preocupació. No? I per tant, reflexionar sobre això crec que serà molt positiu. Jo voldria també doncs, demanar-vos que seguim mantenint sempre aquesta actitud d'anàlisi, d'avaluació i de millora, perquè això és el que ens permetrà d'alguna manera qualificar la nostra intervenció en l'àmbit de la nostra feina. I des d'aquest punt de vista, doncs, si he començat per reconèixer que el col·lectiu està molt viu en aquest sentit, el que sí que us demano és que seguim treballant amb aquesta il·lusió i amb aquesta empenta i que seguim dia a dia doncs, qualificant la nostra intervenció. No? Thank you, Mrs. McLachlan, for your participation in this meeting. For us, it will be very interesting to hear your experience. Thank you very much. I moltes gràcies també doncs, a tots els ponents que participaran en aquesta jornada i desitjar-vos doncs, que realment sigui una jornada de la que tots puguem aprendre, que segur que serà així. Moltes gràcies.